El bloc jove d'Alzira ha volgut fer-se ressò de les queixes de ciutadans d'Alzira per la falta d'il·luminació de la zona de jocs de la Muntanyet. Segons el secretari local dels joves valencianistes, José Beteta, l'explanada de la Muntanyeta d'Alzira és un lloc molt freqüentat en estiu per famílies que pugen a sopar al bar del Vall del Santuari o que simplement van a combatre la calor que fa a les nits d'estiu. Des del bloc jove assenyalen que, efectivament, la zona de jocs no té il·luminació pròpia i tan sols està il·luminada pels focus del propi bar o del santuari. Per a Beteta, este fet posa en perill la seguretat dels usuaris d'aquestes instal·lacions, és a dir, els més joves de la casa. I és que, com diuen els afectats, els pares han de deixar els ulls per controlar els fills. El jove dirigent ha volgut remarcar que la il·luminació d'esta zona de jocs té molt més sentit que la d'alguns carrers sense vivendes del nou barri de Tulell, per la qual cosa l'excusa econòmica, segons Beteta, no val en este cas, i menys encara quan es tracta de garantir la seguretat dels xiquets i xiquetes d'Alzira. Des del bloc jove, finalment, han deixat clar que el sentit comú ha de prevaldre en aquests casos i que l'horari d'encesa i apagada dels fanals haurà de variar depenent de l'època de l'any.